Molt bona vesprada i benvinguts al seu programa de les vesprades, En Connexió. Començarem parlant-los de futbol i sobretot de l'alegria que va fer crear ahir la selecció espanyola de futbol. Perquè si algú dubtava que la Roja anava a donar-nos alegries, que no tindria el joc de futbol adient després del primer empat contra Itàlia, el 4-0 davant d'Irlanda ha dissipat tots aquests rumors. I el més important és que crea alegria, no solament entre l'equip i el seu entorn, sinó que fins i tot crea certa eufòria psicològica en la resta dels espanyols. La selecció espanyola ens dona moltes alegries i la veritat és que a la gent li fa il·lusió que guanyi el seu equip. Però fins a quin punt influís en el nostre estat anímic? Da un poquito también de motivación en tiempos de crisis, que haya victorias, que haya una Eurocopa. Si gana, nos vamos de fiesta. Celebra molt. Tu eres de les que, si avui perd la selecció, demà estaràs de mal humor. Sí. Si pierde, pues claro, estamos más desanimados. Y con la crisis y ahora el paro que hay, conviene que gane España. Yo creo que sí, porque con esto se está olvidando un poquito la crisis. Si ganemos más felices, mejor. I tu venderàs més? Sí, vendrá más y también. Juanmi, com a psicòleg, ens pots explicar si el que el teu equip guanyi o perda pot influenciar anímicament a la persona o...? Correcte, sí, és així. Nosaltres mimetitzem o intentem ser com ells i experimentar les seues sensacions, tant les sensacions de derrota com de victòria. Ens pots contar un cas concret? Pues, per exemple, fa 2 anys, que quan va ganar la selecció de futbol, el Mundial, doncs molta gent se va adherir a aquest suport i podríem dir que Espanya tenia més afició que habitants, que població, perquè va haver gent d'altres països que se va afegir. Què passa quan guanyem? Doncs quan guanyem, l'aficionat normalment explota d'alegria, té eufòria, vota, s'abraça, somriu, d'acord? I els jugadors el que fan és tindre una pujada a nivell fisiològic de testosterona, d'acord? I quan es perd? I quan es perd, el que passa és que se queden molt tristos. Alguns pensen, damunt de tindre un treball que no me tracten bé, damunt tinc això, i se queden desolats. I a nivell fisiològic el que passa és que puja en els jugadors una hormona que es diu de cortisol, que és l'hormona típica de l'estrès, perquè ha hagut una situació que els ha desbordat. Hem vingut a un dels llocs més coneguts al costat del Mestalla a veure el partit Espanya-Irlanda. A veure què passa. Hay que confiar en España siempre. Si no confiamos en España en el fútbol, ¿qué vamos a confiar ya en este país? ¡Vamos, España! Es respira el bon rotllo, el bon ambient, evidentment, ha guanyat Espanya.